Hola Tochi, benvinguts a un nou vídeo tutorial. Estem en història moderna de segon de l'ESO en el tema número 9 que fa referència a la monarquia dels Àustries. Durant el següent vídeo tractarem i analitzarem l'Amèrica colonial. L'extens territori americà, encara per explorar, esdevingué una font inesgotable d'ingressos per a la monarquia hispànica i les expedicions formades per militars i exploradors que a sovint feien servir mètodes brutals per a conquerir aquestes terres, sotmeteren les societats indígenes en moltes ocasions a favor del seu propi benefici. Bé, en primer lloc hem de parlar de la conquesta de Mèxic. Hernán Cortés prengué el control d'aquesta civilització entre el 1518 i el 1524. Els asteques, liderats per Moctezuma, resistiren els embats hispànics fins a la derrota final d'Otumba i la presa de la capital Tenochtitlán. El camí s'obria aleshores cap al sud fins a abastar la península del Yucatán, antic territori maia. Cap al nord, Núñez Cabeza de Vaca explorava la Florida i s'endinsava cap a territoris apalatxes de Texas i Califòrnia. En segon lloc, Francisco Pizarro i Diego de Almagro feren allò propi amb l'imperi Inca. En durs enfrontaments, com el de Cajamarca en 1532, Pedro Valdivia se'n feia amb l'actual Xile. Orellana recorria l'actual Amazones en 1541, es descobrien les mines d'or famoses i cèlebres del Potosí en 1545 i Juan de Garay refundava Buenos Aires en 1580 després que els indígenes destruïen la ciutat primigeni. També cal assenyalar que Núñez de Balboa, personatge que ja hem vist en anteriors episodis, veié per als europeus per primera vegada el Pacífic el 1513 i Miguel López de Legazpi fundà el 1571 la ciutat de Manila i batejava en honor al rei Felip II l'arxipèlag d'aquesta amb el nom de les illes Filipines. En tercer lloc, l'any 1519 la corona castellana organitza una expedició que pretengué arribar a les illes de les espècies navegant cap a l'oest. D'aquesta manera, l'expedició encomanada a Fernando de Magallanes, portuguès, i Juan Sebastián Elcano, basc, conclogué amb la primera volta al món navegant, motiu pel qual es demostrava definitivament que la Terra era esfèrica. Darrerament, hem de parlar de l'organització territorial americana i la seva societat. D'entrada, els nous territoris conquerits per la corona castellana s'hi incorporaren a aquesta. Així doncs, un gran nombre de funcionaris, clergues i d'altres grups participaren en el procés de colonització i evangelització. Se'n creà un Consell de les Índies que dictava lleis i dues grans entitats, els virregnats, el de Nova Espanya, composat pel Carib, Mèxic i l'Amèrica Central, i el del Perú, que era la resta del territori del sud d'Amèrica. Aquests darrers comptaven amb un virrei al capdavant i les províncies eren regides per governadors. Les ciutats eren governades per cabildos i audiències, aquests últims tribunals de justícia, i a més se n'establí el tribunal de la Inquisició, no podia ser d'una altra manera. Quant a la societat colonial, estava totalment jerarquitzada i era molt desigual quant a drets i possessions. De fet, els grups de procedència peninsular constituïen una elit colonial que desposseïa la població indígena. Els obligava a abandonar les seues creences i tradicions i, a més, explotava a través del treball forçat. Administraven les propietats i les riqueses obtingudes i afavoriren la introducció de la mà d'obra esclava procedent de l'Àfrica Negra. Tal com advertíem abans, el treball a les mines s'estengué ràpidament. L'explotació dels indígenes per treballar-hi fou una constant amb jornades esgotadores i treballs forçats que provocaren un descens notable de les poblacions d'aquests. Fins i tot la llei d'Índies, promulgada el 1542, gràcies a la denúncia dels abusos per part del clergue cèlebre de Fray Bartolomé de les Casas, el sotmetiment dels indígenes a l'esclavitud i els en donava la condició de súbdits de Castella. Finalment, les terres foren explotades sota les premisses de les encomiendas. A un colon se li assignava un lot de terres i un grup d'indígenes per treballar-les amb l'obligació d'evangelitzar-los. Dits indígenes treballaven la terra i pagaven tributs a canvi d'habitatge i aliment, és a dir, una mena de règim feudal modern que es desenvolupà enormement a les Amèriques. Bé, fins ací el nostre vídeo tutorial d'avui, espero que us hagi servit d'ajuda i ens veiem a classe.